La visió territorial formarà part de la política industrial de l'Observatori. Així ho ha declarat el conseller d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball, Rafa Climent, en el ple de l'Observatori de la Indústria i els Sectors Econòmics Valencians. El conseller ha destacat que la reindustrialització del nostre territori és un objectiu essencial per a la nova Conselleria d'Economia i ha posat l'accent en que per a la Generalitat és molt important singularitzar tota la problemàtica industrial existent al nostre territori. Confeccionarem un mapa d'unes 15 zones en tot el territori i ahir es reuniran també tots els agents socials, els ajuntaments, és a dir, que estarem representats també en el territori, igual que anem a estar representats en l'observatori, no? Els empresaris també estaran, per supost. A més, Climent ha anunciat una nova llei d'àrees empresarials per 2016, amb l'objectiu de facilitar el sòl industrial i contribuir a reforçar la indústria del nostre territori de forma integral, equitativa i coherent.